Jo recomano molt aquest viatge a famílies que vulguin descobrir un país africà autèntic, cultura i paisatge sorprenent. Sí que tenim de vegades a la ment aquesta Àfrica molt desèrtica, però aquesta zona del Senegal, del sud del Senegal, és verda absolutament. Paisatgísticament no ens ho esperàvem i ens ha sorprès moltíssim. I sobretot al costat de la dama, que és el guia, que és la clau del viatge per mi. Una persona empàtica, simpàtica, sempre molt atent, sap el que necessites, disposat a ajudar sempre. És que ho coneix tot i a tothom. És el rei del Senegal per nosaltres. Preparats amb aquesta mentalitat oberta a viure experiències molt diferents als altres viatges que es puguin fer en família, fent tribu, que és molt important, per entre tots, no? Compartir aquesta experiència, convivència, que és tan diferents al nostre món, i amb moltes ganes d'aventura. Costa molt per traduir-ho en paraules, Anar-hi en famílies és tot. És un viatge que ens ha sorprès en molts cantons, i el anar-hi amb canalla és algo que encara és inexplicable. Et fan viure tot molt més intensament, molta més emoció. Vaja, jo ho recomano moltíssim, venir preparat per res, per tot, alhora, i amb moltes ganes, perquè val molt, molt, molt la pena, ment oberta i el que vingui. Jo crec que és un viatge tant cap enfora com cap a dins. Tenia moltes ganes de fer-lo amb el nostre fill, que té 6 anys, i clar, fer-ho en família doncs, canvia una mica les regles del joc i era una oportunitat perfecta. Llavors ha sigut una descoberta, també reflexionar moltíssim sobre què tenim a casa, què hi ha aquí, i per molt que te'n parlin, fins que no ho vius,